La cooperativa de consum de telefonia i internet Eticom Som Connexió ja ha estat constituïda en una assemblea celebrada al Teatre Modern que ha plegat a 179 persones, moltes de les quals han estat presents i d'altres de València, Madrid i Vic han seguit l'acte de constitució per streaming i han interaccionat a través de les xarxes socials. La jornada ha començat amb l'adscripció dels socis que han fet una aportació de capital social de 100 euros per tal de ser consumidors i alhora part activa en el procés de decisió. Després s'ha procedit a la revisió i modificació consensuada d'uns estatuts que han estat aprovats per unanimitat. Un cop establerts els fonaments, Eticom comença a traçar el seu camí, però exactament com es defineix? Bueno, a la pràctica som un grup de persones que decidim aplegar-nos voluntàriament per construir una cooperativa de consumidors i usuaris de telefonia i internet. O sigui, el que volem és, en comptes de consumir directament d'una empresa, que no ens agraden les pràctiques que fan i que normalment tenim dificultats de relació perquè no ens escolten, no ens deixen participar, doncs hem decidit crear aquesta alternativa d'una forma, des d'una perspectiva de construcció comunitària, per dotar-nos directament d'aquests serveis. És a dir, allò que estem actualment tenint amb altres operadores del mercat, doncs volem construir-ho nosaltres. També s'ha aprovat per unanimitat la proposta de Consell Rector d'aquesta cooperativa sense ànim de lucre concebuda des de les persones i per a les persones, amb una perspectiva col·lectiva horitzontal i democràtica que pretén promoure la justícia social, la sostenibilitat ambiental, la participació ciutadana i la construcció comunitària. D'entrada, la desconnexió respecte a les grans empreses que subministren aquests serveis serà parcial, però Eticom aspira a que acabi sent gairebé total. Això implica que no tenim una desconnexió total d'aquestes grans empreses, però sí que implica que comencem a desconnectar-nos i que comencem a traçar aquest camí de poder arribar a una màxima desconnexió possible. O sigui, de moment començarem a treballar utilitzant aquestes xarxes d'aquestes empreses que són les que tenen estructura, però volem acabar a través de projectes com Guifinet generant les nostres pròpies estructures comunitàries. A més de les 179 persones que han votat en l'Assemblea Constituent, cal sumar gairebé 400 possibles sol·licituds que des d'Eticom han rebut per tal d'adherir-se a una nova forma de concebre les relacions de dependència telefònica, tot i que encara no han fet l'aportació inicial. La jornada ha conclòs amb un dinar al Parc Fondó d'en Peixo per celebrar la importància del pas donat. Per trobar més informació sobre el projecte i com assolir la condició de socis consumidors, podeu consultar el seu web.